Bona nit. Nosaltres entenem que, malgrat els retocs i maquillatges, seguim amb el mateix model de contenidors, no? Un model que ens ha portat a que a Sant Celoni estem a la cua en el reciclatge al Vallès Oriental, amb uns tants percents d'un 25%. Són les últimes dades de l'Agència Catalana de Residus. Nosaltres des del 2007 que seguim picant per apostar pel model d'implantar el porta a porta, no? Un model que entenem que els seus resultats quantitatius i qualitatius en recollida selectiva els nivells de reciclatge que ens poden arribar és al voltant del 70%. Llavors entenem que potser és el moment de començar a apostar per aquest canvi i, a més, l'Agència Catalana de Residus ens diu que amb les últimes dades el cost econòmic de la recollida porta a porta és si fa o no fa el mateix del model de contenidors i fins i tot a mesura que augmentem el tant per cent de recollida i disminuïm la fracció de rebuig ens podem trobar que se'n redueixi progressivament la taxa escombraries. A més, el porta a porta ens permet generar nous llocs de treball, disminuir les emissions de gasos causants del canvi climàtic, eliminar contenidors del carrer i recuperar aquest espai públic. I a part un altre tema important que és la conscienciació i l'empoderament de la ciutadania, de corresponsabilitzar del que nosaltres generem. No es tracta només de reciclar, sinó d'intentar començar a reduir en quant a residus. Entenem que aquesta concessió, com que és per un any, pot ser que sigui aquest l'any de pont per treballar el model de porta a porta i poder tirar endavant. És una oportunitat única que tenim per assolir els resultats que Europa ens demana. Per altra banda, també hi havia altres forces polítiques que hi apostaven, doncs potser ara és el moment de tirar-ho endavant. El nostre vot serà en contra.